nit, aquí tenim el Marc, que ha arribat al penúltim viet d'Ullet. El que havia de fer era mirar les dates d'embassament, les condicions meteorològiques i la derivada de l'índex Nikkei. Fins i tot un batxo descobriria. La majoria de les vegades no sé el que parla. Els nens ho vindrien tant de tecnologia... Mora't! I se'n deixen molt ràpid. Al final només vaig comprar una xocolatina. Que era bona. No ho sé, el diu la xocolata. Nen, no parli de si la xocolata perquè estigui ara sense videojocs! Quina família més estranya. Quan acabi la partida,